Bon dia a tothom. Des de l'Associació de Diabetis de Catalunya us volem donar la benvinguda al webinar del Carles Regordosa per motiu de celebració del mes de novembre, el mes de la diabetis. Comentar-vos que vosaltres, ja si heu assistit a l'anterior webinar, sabreu que no teniu ni àudio ni imatge, d'acord? Les preguntes les podeu anar deixant al xat. Hem tingut problemetes tècnics, per tant, el Carles no m'escolta, i llavors les preguntes les anirà llegint ell per xat, d'acord? Us demano no saturar-ho gaire i anar només fent les preguntes. Això es gravarà i el penjarem a les nostres xarxes socials, d'acord? Per tant, tindrem 10 minutets al final per fer les preguntetes, d'acord? I sense més preàmbul, doncs Carles, endavant. Bé, bon dia. Això és superdiferent a mi, perquè a mi que he fet diverses conferències i fer-ho des d'aquí és una mica complicat, no? Sobretot no poder veure les cares de la gent, les mirades que transmeten. Però, bueno, diuen que tot s'ha de provar, així que anem endavant. Soc el Carles, infermer, treballo en aquest cas al SEM, he treballat a l'hospital i a diversos llocs, però el que a mi penso que és més important, també tinc diabetis des dels 14 anys i convic amb ella. Llavors, porto col·laborant amb l'Associació de Barcelona en diverses conferències, diverses xerrades, donant també formacions, com poden ser a grau mitjà, diferents formacions quan em sol·liciten i volen la meva ajuda. I després, a part d'això, la meva experiència que puc donar. Dintre d'aquí porto diversos anys col·laborant també amb l'Associació de Diabetis com a infermer amb els campaments que realitzem cada any, que això és el més fruitós, compartir les diferents experiències amb diferents nens, adolescents, en el qual m'enriqueixen i m'ajuden. Bé, sense enrotllar-me més, perquè me'n vaig enrotllant i no tenim temps, comencem la meva presentació, en el qual, com he dit abans, a mi m'agradaria compartir idees, que més dificultós des d'aquí, des de casa, però que ens hem d'adaptar a les dificultats que ens generen diàriament o a la nostra vida, així que res, sense perdre més temps, continuarem. Jo, com que es tracta d'una experiència sanitària, des que vaig arribar al febrer o al març d'aquest any, però vaig arribar al Nepal i després em vaig trobar tot això, Imagineu-vos, doncs, a mi la dificultat que era, i perquè veieu una mica el meu dia a dia, les meves sensacions, les meves vivències, us poso un vídeo en el qual surto a la meva feina, perquè us fiquem una mica al dia. Mira, ens acaben d'avisar per un pacient de 85 anys davant del dubte d'un possible Covid-19. Ens hem de vestir, ens hem de protegir el màxim possible. Per no perdre temps, intentem vestir-nos durant el trajecte. Imagina't estar fent això al carrer mentre el pacient està greu i la família t'està demanant ajuda. És molt complicat. Primera planta con porta 4. Un dels dies que més m'ha impactat a nivell personal va ser un dia que havia fet 24 hores i m'estava dutxant a l'estuari. I vaig coincidir amb 4 companyes de feina, em van començar a explicar a la guàrdia que havíem tingut el dia anterior i totes elles acabaven parlant plorant. No ho estem passant bé i estem patint. El problema és que ara això és cada dia, que hi ha un contingut emocional molt alt, on hi ha famílies que estan patint i això t'ho transmeten a tu. O sigui, és veritat que quan arriben les 8 de la tarda i estic aplaudint, em cau una llàgrima, i em cau la llàgrima perquè em recordo tots els pacients que he viscut d'ostres i aquell pacient com està, o la família, o la gent que té por, el que entres a casa. Sí, que es vivia una casa, ens va a la porta i portava un spray, no sé si era Legió, no sé què, i ens comença a ruixar, i nosaltres anàvem dient, però què fa? No, els estic netejant, que no... Ens reien, deien, però si anem protegint. I hem d'arribar a aquest equilibri. Tot el que vagi amb un cantó a l'altre, evidentment no està bé, no anirà bé. Ens hem de riure, ens hem de passar bé. Però amb aquesta gent que supera aquest equilibri, m'agradaria que ens poguessin acompanyar un dia. Ni un dia, unes hores. Saps que el cos no li va bé posar-te fins i pensar coses tristes ara? Bé,
doncs, com heu pogut veure, les dificultats que a mi em suposen, igual és fet la indumentària, que hem d'estar tots vestits amb aquell traje que no passa ni una gota d'aire, en el qual suem com pollastres, bàsicament. Després podem veure una foto meva. I a part d'això, la dificultat del control de la meva glucosa, perquè efectivament jo porto un pàncreas artificial que després es farà una xerrada, però, clar, jo no puc veure ni la meva glucosa per rellotge, estic tot tapat en el qual no tinc sucres, en cas d'emergència, i llavors encara em suposa també més estrès amb tot el que em genera, tant físic com mental. Però, bueno, dintre d'aquí anem a parlar una mica de l'actualitat. Què em suposa a mi, A mi, actualment, on estem ara, en aquest conjunt, em suposa por. Una por personal per mi, perquè efectivament soc una persona de més de risc, en aquest sentit, perquè com qualsevol altra, però amb una dificultat que és el control de la glucosa, en el qual sempre que hi ha un procés agut, un Covid o qualsevol virus, em pot alterar la glucosa i m'haig de controlar. Llavors, a mi això em genera una angústia, una por. I també per part d'això a la meva família. Efectivament, també poder jo transmetre-ho a qualsevol familiar que són en risc o qualsevol company que pugui transmetre-ho a la seva família, que és una cadena. A part d'això, em genera un esgotament mental i físic. Un esgotament mental perquè realment es parla tota l'estona d'això. Ara, quan a la tele, amb els companys, en qualsevol moment es parla i això és com un esgotament. Tota l'estona parlar d'això a mi em genera és això, aquest esgotament mental i que conjuntament amb aquesta por. I també un esgotament mental i físic, perquè efectivament les condicions en què jo treballo són unes condicions dificultoses. Ja parlo per mi, personalment, però entenc que tothom també treballa en unes condicions dificultoses. Dintre d'aquí també la incertesa de què passarà, fins quan, ara estem tancats, tot això, aquestes preguntes, en el qual, conjuntament amb tot l'altre, em genera més angoixa i, a part d'això, apatia. Hi ha un moment que els psicòlegs que ens ajuden des del SEM ens diuen que això és normal, aquest esgotament mental i físic el que fa és una apatia. Tinc un dia lliure en el qual igual abans poder anava a córrer, anava en bicicleta i ara més que res el que m'ajuda és estar a casa, tranquil, descansant i no tinc ganes de fer res, aquella apatia que dius, bueno, a veure fins quan, Què em suposa això? A l'actualitat, això que em genera, el que em genera és una sèrie de com ha dit abans, un esgotament, el fet d'anar pensant tota l'estona el que passarà, tota l'estona amb el Covid, tota l'estona amb aquesta preocupació, en el qual, com tots sabem, qualsevol preocupació que em pugui generar augmenta tot el sistema hormonal, augmenta la cortisona, l'adrenalina, i nosaltres tenim un hàndicap, que és que totes aquestes hormones ens augmenten la glucosa. Llavors, dintre d'aquí, tot aquest conjunt d'esgotament mental i físic i l'augment d'hormones en genera que moltes vegades el fet de la tristesa, d'estar trist, d'estar preocupat, tenim ingestes, ingestes com aquella droga, el sucre, en el qual, per estar una mica contents i motivats, ingerim aquell sucre, o alimentació no saludable, diguem-ho així, i conjuntament amb l'apatia o el que ens tanquen i no podem sortir, què ens genera? Un descontrol de la glucosa. En el fons, volia dir que la setmana passada es va fer conjuntament amb diferents professionals diferents preguntes de l'associació de diabetis, diferents preguntes amb pacients amb diabetis i es va corroborar en el qual molts d'ells tenen un millor control, o sigui, són capaços de poder gestionar tot això amb un millor control. És a dir, que estava orgullós de que tinguéssim tantes eines i control emocional i físic per poder gestionar també la nostra diabetis. Així que és una cosa important. Però ara què? Què fem quan tinc tot això? Proposo quatre eines per poder ajudar-nos a treure tots aquests símptomes que ens genera aquesta pandèmia o les formes de treballar actuals.
en el qual és un moment, crec, perfecte, no? O sigui, jo el que volia dir és que si mirem una mica enrere, la nostra vida es basa en estrès. Estrès 24 hores. Tots aquells nervis, aquell treballar, anar al gimnàs, no parar, tota l'estona, no? amb aquell estrès en el qual això és dificultós per nosaltres, perquè ara quan ens diuen hem de parar, això no sabem ni com gestionar-ho amb moltes persones. Llavors, és un moment per pensar en un mateix, no? Què sento? Com em sento? No? Quins canvis vull realitzar a la meva vida? Jo penso que és un moment en el qual hem de pensar introspectivament, no? En un mateix. I que això ens pugui ajudar per tirar endavant amb més força i amb els objectius més arrelats, no? Que és un moment que puc parar en mi mateix. Per altra banda, com veureu, no? El fet de compartir. És que és algo bàsic, és algo que genera una tranquil·litat, no? Aquella angoixa que tenim aquí, no? Aquella angoixa de vegades, aquells nervis, en el cas de vomitar o que no tinc gana, doncs això, poder-ho eliminar, no? Aquests sentiments, poder-ho compartir, no? I veure que tampoc estem sols. Crec que és important. I per altra banda, com fica aquí, no? Aprendre l'aprenentatge de molts cops no tenim temps per llegir, no tenim temps per meditar, no? Doncs aprendre a meditar, aprendre a cuinar, no? Penso que això és molt important, inclús, no? Nosaltres que tenim un WhatsApp de diferents persones amb diabetis, va ser curiós perquè tothom ens anàvem ajudant i motivant, no? Mira, he fet una pizza de verdures, amb la massa de verdures. Ostres, cadascú anava dient la seva, no? I era curiós perquè donaven ganes de poder-ho provar. Inclús ho vaig provar i em va encantar. I a part d'això, també pots fer exercici a casa. Mai havia fet exercici a casa, no? Però és qüestió d'un aprenentatge i a partir d'aquí, doncs, està millor. I, com tothom ha fet, no? Aquelles videotrucades, aquells sopars virtuals amb els amics, no? Que explicàvem, que compartíem, que només ens podíem veure. No era un contacte, pràcticament el que volem tots, no? Un contacte més físic, sinó almenys poder compartir aquell contacte visual que dintre de 15 adaptem. Inclús els dinars familiars. Jo feia mesos que no veia la meva família, en el qual va ser un orgull, no? Poder trobar-nos, poder riure, poder experimentar i explicar les meves preocupacions. Llavors, dintre d'aquí, ara, crec que l'important és el compartir, el fet de fer coses per un mateix i aquells sentiments que ens genera, no? Poder-los compartir i veure que no estàs sol, que això és superimportant. Deixar-se ajudar. Deixar-se ajudar enriqueix moltíssim. I un exemple molt clar que vull ficar, que fico aquí, no? El fet d'un filament d'aquests, no? Aquests que veieu a la pantalla, un filament és molt fràgil. Nosaltres mateixos som fràgils, no? Perquè si no ho entenem, no ho superem, som molt fràgils. Però quan nosaltres compartim aquest sentiment i veiem que tots que tenim un objectiu en comú, no? Comparteixo l'ansietat del Covid, comparteixo l'ansietat de mala gestió de la diabetis o el que em preocupa i veiem que tenim un vincle, un conjunt de fils és molt més dificultós trencar-lo i té molta més força. Per això crec que és important sempre el fet aquest de compartir, no? El fet de treure aquest sentiment, no? I exposar-lo a una altra persona en la qual hi ha un feeling, no? Uns amics, uns familiars, en el qual et poden escoltar, tu elimines aquest sentiment i en el qual ajudes al fet que estiguis molt millor. Bé, per altra banda, una mica era com aquesta comparativa, no? Com vaig començar i gràcies al meu treball, no? Com a sanitari, com a infermer o auxiliar que he sigut, com he evolucionat i m'ha ajudat moltíssim. I ho vaig ficar així, no? Des de la foscor de la solitud, perquè em sentia molt sol, ho veia tot negre, a l'alegria de compartir. Llavors, jo vaig començar els meus inicis de l'acceptació i conviure amb diabetis, no? Com fico aquí, va ser molt dificultós, va ser molt complicat, inclús amb el meu treball com a auxiliar, no? Que ningú em recolzava, en el qual a mi la llum que vaig veure, que va ser com un desespero, va ser quan vaig anar al Congrés de Diabetis i Esport, no? Al fer un congrés en el qual va ser Tenerife, jo em sentia sol, jo soc biòleg, em sentia sol, ningú compartia, no? Ningú al contrari, tothom deia que ho feia tot malament, que això no podia fer i tal. I en canvi, el fet de compartir amb diferents professionals i diferents persones en el qual tenen aquesta malaltia, no? O tenim aquesta malaltia, a mi em va ajudar a començar a veure la llum. Dintre d'aquí, evolucionant,
dintre d'aquí evolucionant, com per exemple puc donar, jo i conjuntament amb altres professionals, és educant a personal de grau mig, d'infermeria, de nutrició, donant o recomanant també a diferents residències amb persones amb més dificultat en la qual ens hem d'adaptar al seu vocabulari, però també és una ajuda per a ells en diabetis tipus 2, a diferents professionals en el qual com poden ser metges i infermers, en el qual es volen especialitzar més en aquest tipus de patologia i en el qual el millor tracte. Això és un orgull. I, sobretot, el que a mi m'ha ajudat més és compartir com infermer. Com infermer a campaments, el fet d'aquests adolescents, aquests adolescents que són meravellosos, que tenen unes dificultats, o a vegades tenen aquella inquietud, que no saben com gestionar-ho, el fet de compartir-ho, veus aquella cara com els hi canvia. Aquí podem veure part d'això, dels campaments, aquestes fotos que veiem aquí, aquest vídeo en el qual també som capaços de fer el tonto, d'exterioritzar, d'aquell moment de compartir i ser feliç. I com puc veure aquí un exemple, ajudant a ficar el sensor, o sigui, una por que tenia, una por en la qual vam poder compartir les dos, explicar-los i després, en el fons, va veure que tot era molt millor, que en el qual per això ho fem. I simplement perquè tenim una connexió en la qual som capaços de compartir i de transmetre'ns entre nosaltres perquè pugui eliminar aquells sentiments, aquelles pors i pugui afrontar la seva diabetis, que és el més important. I no només ajudant-lo jo amb ell, sinó que jo m'ajudo mútuament amb mi, personalment, perquè aquests moments que puc tenir més baixos, soc capaç d'afrontar-lo i de dir, de tirar endavant. Llavors és com una ajuda mútua. Personalment, el que m'ha ajudat al procés de la meva diabetis, o sigui, el meu treball m'ha ajudat al procés de la meva diabetis, en el qual, com tot, hi ha moments més bons, més dolents, però que m'ajudo, em recolzo. Agraeixo tenir diabetis i he arribat a aquesta finalitat, perquè qui sap si pogués pogut fer això o hagués seguit malament. Soc feliç amb ella, em dono forces personalment, com he dit, per seguir lluitant, perquè molts cops també tinc les meves mancances, les meves dificultats. És reconfortant en els moments més difícils i el que és molt important, em fa sentir persona per poder ajudar i em fa cicatritzar les meves ferides obertes. O sigui, tinc coses del passat en el qual m'ajuda a treballar-les el fet d'ajudar a compartir amb altres persones les experiències. Bàsicament, m'allibera de les emocions i és quan surto d'ajudar les persones en el qual em sento alliberat, em sento com que he compartit, he intentat ajudar, he intentat donar un cop de mà i a partir d'aquí em sento molt millor amb mi i amb els altres. I com dic, el que em fa i el que vull és ser lliure, tingui diabetis o el que tingui, en aquest cas parlant d'aquesta patologia, doncs el fet de tenir diabetis em fa ser lliure, el fet de poder ajudar com a professional sanitari, que la màscara és veritat que és un problema, perquè no el pots veure, però sí que és veritat que pel rostre i la mirada ens dona moltíssim, com podeu veure aquí, quan vaig fer el primer part, jo sol com a infermer, i que no ens treguin mai amb màscara o sense la nostra rialla. Aquesta és la foto quan em treia tot el traje, però ja em veieu que estic més suat que un pollastre, però la rialla intento no perdre-la mai, estigui com estigui. I aquí us passaré un vídeo en el qual crec que és important que l'escolteu, es diu Temps perdut, en el qual, perquè ho pugueu, ara ho acabem de parlar, espero que us agradi. Temps perdut. El temps no es perd ni es guanya. Transcorre i el vivim. Amb vents propicis de vegades, d'altres cops amb angoixa. Tot és incert i alhora necessari. I mai no se sap bé què hi ha rere les dunes del gran esforç de créixer i de comprendre. Transcorre el temps. Ningú no el perd ni el guanya. Transcorre el temps i el transcorrem nosaltres. Bé,
Doncs, com hem pogut veure, el temps passa, no? I crec que és important que puguem viure el millor possible, intentar donar unes 4 eines, no? I el fet de poder compartir per estar millor vosaltres, per sentir-vos bé vosaltres, i sempre la meva finalitat és poder ajudar les persones i conjuntament poder-me ajudar a mi, que és el que m'ha ajudat a la meva vida i vull seguir fent. Així que moltíssimes gràcies. Qualsevol cosa em teniu aquí, em podeu escriure, us puc donar un cop de mà o el que sigui, però, com he dit, el temps no es perd ni es guanya. Passa i hem de fer el millor possible. Moltes gràcies. Vale, Carles, bueno, crec que ell no m'escolta. Pel xat, a veure si hi ha preguntes. Bueno, moltes gràcies. No m'escoltes, no? No, vale. Bueno, com no hi ha preguntes, no sé si voleu fer-les ara. Vaig a trucar al Carles, així ens comuniquem. Una mica rudimentari, però... Sí? Hola, Carles, que no hi ha preguntes. Vale, perfecte. Doncs res, millor. T'estan preguntant, bueno, no sé si ho pots veure, si tu pots veure, que si portes el pàncreas artificial. Sí, el porto. A veure, espera, Aquí porto el rellotge, en el qual 154 es pot veure, i aquí porto això i el sensor. Vale. També pregunten... M'escoltes? Sí, t'escolto. Vale, que és professor de cicles formatius i de forma espontània fa xerrades a alumnes amb divulgació sobre la diabetis. Algun consell, alguna cosa que els enganxi quan els expliques? També és professor d'informàtica, però també, això, fa xerrades a alumnes d'atenció a dependència. Doncs consellets. Sincerament, mira, de vegades el que a mi m'ajuda moltíssim és escoltar. El fet d'escoltar-los, el fet que abans al principi jo volia dir molta cosa, era molt proactiu i això i l'altre. Jo penso que a vegades sentar-me amb ells i depèn com els vegi, no? Els intento donar un cop de mà o només estar davant seu, no? Escoltar-los ajuda moltíssim, perquè a vegades sí que és veritat que el fet que tinguis diabetis té un vincle més important i jo puc donar una opinió més personal, no? Però si tinguis diabetis o no, jo penso que l'important és que se sentin recolzats, que ells sàpiguen que la persona que està davant, no? Com el professor, com l'informàtic o això, que si necessites alguna cosa, estic al teu costat. A partir d'aquí, que també la persona vulgui explicar-t'ho. És el que dic, de vegades està molt a sobre, angoixa i el que fa és apartar de la persona. Però només que diguis, jo estic al teu costat, amb què necessitis, només cal que m'ho diguis i estic aquí. Això reconforta moltíssim i és qüestió de que personalment vulguin també compartir-ho, no? Però només que vulguin compartir-ho i que ells notin això, per mi, jo estic supertranquil. Exacte, és el que diuen que el fet de preguntes obertes és el més enriquidor, perquè fan preguntes sense filtre. Doncs, ja són 1:30 i hem esgotat el temps. Moltes gràcies per assistir a la xerrada del Carles. Moltes gràcies, Carles, per participar i col·laborar amb nosaltres. I res, al 45 tindreu la pròxima webinar. Desitgem que ho esteu gaudint de la jornada i que vagi molt bé al matí. Moltes gràcies, Carles, i moltes gràcies a tots. Adéu. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies. Que vagi molt bé.